més com vam fer el projecte de la recollida d'aliments? Vale. Els nens de segon van fer un projecte Transforma de la recollida d'aliments. Primer, cada grup va començar a fer una llista de les coses que ens preocupaven del món i cada grup va buscar solucions per resoldre aquests problemes, però alguns no es podien resoldre, com la de la guerra. Vam fer votacions i el que va sortir més votat va ser la recollida d'aliments. I així és com vam fer el projecte de la recollida d'aliments. I ara us ensenyarem més coses. Adeu! El meu grup era el del díptic. Ho va fer en brut i després ho vam passar a l'ordinador. I una tarda ens vam posar a la porta de l'escola per repartir els díptics. Al nostre grup hem fet una carta per la Creu Roja perquè els aliments que hem recollit els donéssim a ells. Amb el meu grup vam fer una pancarta que vam pintar les lletres. Al nostre grup vam fer un cartell per penjar-lo al carrer. Va arribar el 31 de maig, el dia de la recollida d'aliments. Vam fer el paradeta a la vila i després a la tarda la vam fer davant del col·legi de la Mercè i van vindre molta gent i vam recollir molts aliments. Tots els grups vam classificar el menjar i havíem fet un recompte. En total vam recollir 476 aliments. Un divendres va venir la Creu Roja al col·le per dar-li els aliments i estaven molt il·lusionats perquè hi havia molta gent que necessitava menjar.